Jo crec que avui estem així fent una doble celebració. Per una part, inaugurar l'exposició i per altra, poder-nos retrobar i poder compartir i poder sociabilitzar-nos, en aquest cas amb art, amb una exposició tan artística com aquesta. Evidentment, donar les gràcies també a Lorena, a Tamara i a Montse per l'empenyo que han posat per l'exposició, l'activitat artística en general, que l'art no estava cancel·lat i que hi havia un pla de fugida, i aquest mateix pla de fugida era l'art, el qual va ser la llum entre tanta foscor, el refugi més fidel i el musque on poder plorar. Jo crec que aquestes paraules ho diuen tot. Aquesta exposició inclou moltes obres i moltes hores de feina, i prova d'aquesta tasca és aquesta magnífica exposició que podeu gaudir avui, després d'aquests anys difícils que ens han tocat patir. Durant aquests anys, l'escola ha estat al vostre costat i sempre ho estarà, donant suport als artistes grans i xicotets que passen per les nostres aules. Esa necesidad imperiosa de expresarnos se hizo mucho más latente, ¿no? Era como que de repente estábamos todos encerrados en casa y sentíamos esa necesidad de decir, ¿por qué no habré dicho esto antes? ¿O por qué no habré hecho aquello? ¿No? Entonces, creo que es importante aprender la lección de dejarnos llevar y expresar esas emociones y esas voces interiores que tenemos dentro de nosotros, en nuestro corazón, ¿no? De ahí el Avante el Cor, ¿no? Avante el Cor, por delante el corazón, es una exposición dedicada a estos años que hemos vivido, donde el ingrediente principal ha sido él, il cuore, ese músculo de nuestro cuerpo tan importante para la vida, no solo porque late y le da ritmo a nuestro cuerpo, sino porque aguarda todos nuestros sentimientos, nuestros más íntimos secretos y todas nuestras emociones.